passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. M'agradaria competir amb este xiquet. Serà d'ací una setmana i prepararem la meua especialitat, espaguetis a la bolognesa. Molt bé. Per mi d'acord. Comenci a estar fart d'este tio. La setmana que ve tindrem una batalla de sabors. Batalla de sabors. Yoichi acceptà el repte del xef Marui, especialista en cuina italiana, i va començar a buscar les verdures que combinaren millor amb la tomaca fregida i la carn. Quina ràbia que tinc. No trobe cap ingredient que es puga comparar al gust que donen les nous a la salsa de Marui. Potser ja no em queda provar res. No hi ha res més. Ja ho tinc, mare! Ja sé quina és la verdura perfecta per a la salsa! Endavant! L'enfrontament amb Marui. Està deliciós! Està molt bo, Yoichi. Què deu ser este sabor tan suau? És albergínia, veritat? Just en el blanc! És una delícia. La textura blaneta de l'albergínia suavisa molt la salsa de tomaca fregida i és perfecta per als espaguetis. A més, com que l'has tallat a trossets molt xicotets, li has donat un cos i una consistència especials al conjunt. Em sorprèn que el sabor de l'albergínia combine tan bé amb la salsa base que havies fet per als espaguetis. No és una cosa evident. Encara que les albergínies lliguen prou bé amb la carn només saltejades amb oli. Segons la meva opinió, esta salsa no ha d'envejar res a la de Marui. Això significa que ja ho tens tot a punt, no és veritat, Yoichi? No, encara no. És cert que he trobat la clau de les verdures, però això no és suficient per assegurar-me que derrotaré el meu adversari. Perquè la derrota siga total, necessite molt més que el toc de l'albergínia. He de trobar una altra cosa que ressalta més encara el seu sabor. Com va això, xef Marui? El veig molt confiat entre els perols. Com va què? Què ha de ser els preparatius per a la batalla de sabors contra Yoichi Ajiyoshi? No em digues que a tu t'ha passat pel cap que puc perdre contra eixe mocós. No, home, no, per descomptat que no. Però tinc en compte que el rei del gust en persona s'ha interessat molt per eixe xicot, per si de cas vostè no es confie. Tareme. Creus que pense limitar-me a esperar que arribi la competició sense fer absolutament res per guanyar? La meua salsa bolognesa és perfecta, i això ja ho sap tot el món. Però no obstant això, sempre hi ha la possibilitat de millorar-la. Si vostè la millora, encara que Yoichi Ajiyoshi aconseguisca igualar la seva recepta... Exactament, ho has endevinat. Jo sempre aniré un pas per davant d'ell. No permetré que m'agafe, ho entens ara, Tareme? El vencedor estarà decidit abans que comence la lluita.
I seré jo i ningú més. Que graciós. De manera que això és el que ha dit Marui. Vostè també té prou mala idea, rei del gust. Mira que provocar Marui perquè competisca amb un xiquet. Què importa que siguin xiquets o adults? Les competicions animen a superar-se els que tenen més talent. Això es posa interessant per moments. Taverna Albada. No aconseguiré res pegant-li més voltes al tema. Per tant, he decidit començar preparant 2 classes de salsa. I què faràs després, Yoichi? I a tu què? No et fiques on no et demanen. En esta, he reduït la quantitat de trossers d'albergínia i els he fet més xicotets. I en esta, els he tallat més grans i n'he posat més. Comparant el resultat de les 2 salses, podràs veure quina quantitat d'albergínia és la més adequada, veritat? Exacte, mare. Començarem tastant la que porta menys albergínia. Bon profit a tots! No em serveix. El sabor i la textura singular de l'albergínia han desaparegut. Sí, i el gust de la carn picada tapa el de l'albergínia totalment. Això vol dir que la salsa necessita molta més verdura. Molt bé, comprovem ara com està la salsa que té més quantitat d'albergínia. Bon profit a tots! Deliciosa! Ah, ara sí que ha agafat el gust de la verdura. És increïble la suavitat que li dona. Hi ha verdures que, si no vas en compte, poden fer agre el menjar o donar-li un gust massa penetrant si en poses massa. Però per sort no és el cas de l'albergínia. Per això, el sabor millora com més en poses. Però... No vos sembla que el sabor en general és menys intens? La carn amb la salsa d'abans tenia molt de sabor. En canvi, ara el gust de la carn no es nota apenes. Mira, ara que ho dius... Què passa, Yoichi? És veritat, la salsa està aigualida. Per això no ha lligat bé amb els espaguetis i no els ha impregnat bé amb el seu sabor. És normal, fi. Si poses massa aigua per a coure'ls, el sabor dels ingredients es perd quasi per complet. Ha sigut l'albergínia. N'he posat molta per donar-li més sabor i el líquid que ha soltat ha aigualit la resta de la salsa. Amb poca albergínia el seu sabor no es nota apenes, però si en posa més no lliga bé amb els espaguetis i el resultat és molt pitjor encara. Ja ho sé. Hauré de posar molta albergínia per a compensar i fer que bullga perquè s'evapore tota l'aigua que solta. Per favor! Si això no té el resultat que jo espero, ja no sé què més puc fer. Què? No em serveix! Esta volta la salsa ni tan sols fa gust d'albergínia! Tot el suc que solten les albergínies desapareix quan la salsa bull. En canvi, la resta dels ingredients queden més concentrats i ofeguen el gust suau de l'albergínia. Ja has descartat unes quantes opcions. Xicots! Mira, és Tareme, el secretari del rei del gust. Què? Hola, ta mare m'ha dit que et trobaria així. I què vol? Preguntar-te com estàs de moral i coses per l'estil. No m'enganya? No ha vingut per espiar els meus moviments? Ben al contrari. He vingut per motivar-te i donar-te ànims de part del rei del gust. Motivar-me? Això mateix. Diu que el xef Marui està perfeccionant la seva recepta i que val més que t'esforces molt. Què ha dit? Que Marui vol millorar la seva recepta? Només em faltava això. Ara hauré de tornar-me a posar a la seva altura d'entrada. L'albergínia és perfecta per a la salsa bolonyesa, però no trobo una bona manera de potenciar el seu sabor. Hi ha d'haver algun truc. És possible que no hi hagi cap manera de reforçar el sabor de l'albergínia? Taverna Albada. Ja estic en casa.
Has tardat molt a tornar, Yoichi. Ja tens el sopar a punt. Avui no estic d'humor per a sopar ni per a picar res, mare. No digues eixes coses. Saltar-te les menjades no és gens bo per a la salut. Albergínia en la salsa bolognesa. Necessita una manera de potenciar el seu sabor. Rotllers de col farcits i lligats amb cansalada. Què et passa? Sí, senyor! Ja ho tinc! Ja està, mare! Per fi ho he trobat! Fins després! Ves en compte. No patisques! Qui m'havia de dir que es podia fer això amb uns espaguetis a la bolognesa i amb albergínia? No deixem mai d'aprendre. Diuen que un dels encarregats de departament de l'Associació de Gastrònoms entaula avui una batalla de sabors amb un contrincant. A veure si endevines amb qui. Què? Amb un xiquet? Es tracta d'un enfrontament molt especial, però com que este ha sigut el desig dels dos contrincants, així serà com tindrà lloc la prova. Un dels rivals és el cap del departament de cuina italiana d'esta associació, el chef Yoshio Marui. Competirà amb este jovenet que, a pesar de la seva edat, s'encarrega personalment dels fogons de la taverna Albada. Ell és Yoichi Ayoshi. Amb vostès, els dos cuiners. No entraré en els detalls de la batalla que està a punt de començar, però vull que quede ben clar que tant un representant d'una associació de gastrònoms com un encarregat d'una taverna són cuiners que fan un gran servei al món de la cuina i espero que els dos es ensenyen alguna cosa important. A continuació, els explicaré les regles segons les quals es desenvoluparà la batalla. El plat elegit és espaguetis a la bolognesa. Dels dos contrincants guanyarà el cuiner que prepare en una hora els millors espaguetis. Ara els presentaré els membres del jurat. Hiroyuki Shiba, del Departament de Cuina Japonesa de l'Associació. Takeo Sekiba, del Departament de Cuina Alemanya. Motoyuki Shimonaka, del Departament de Cuina Francesa, i Yasumichi Yonemoto, del Departament de Cuina Xinesa. Juntament amb el rei del gust, sumen un total de 5 jutges per a la competició. Cuiners, prepareu-vos! Yoichi, tu pots! Que comencen! Oh, quina rapidesa! Mira això. El xef Marui té moltes verdures preparades en la taula. Bravo! Esta volta he d'explicar-vos el secret per a preparar una salsa que, a més de bon sabor, tinga bon cos i bona textura. Primer, utilitzarem una quantitat considerable de verdures variades com a base. En el cas del xef Marui tenim cebes, bolets shiitake, xampinyons, api japonès, pastanaga, llorer, julivert, carabasseta i timonet. 9 verdures i hortalisses en total que li donen a la salsa una consistència sòlida. Xapó! Durant esta última setmana he perfeccionat la meua recepta clàssica de la salsa. He provat una gran varietat de combinacions de verdures fins que he trobat la clau per a obtindre un resultat que supera l'excel·lència. En canvi, ell només utilitza 5 verdures bàsiques: pastanaga, all, ceba, cebollí i albergínia. Amb tan poca varietat no aconseguirà derrotar-me. Em fa pena i tot. Ara li toca la carn picada. Per a explotar al màxim el sabor dels sucs de la carn, mesclaré la carn de vedell amb la carn de porc. Em pregunte si al xiquet li ha passat això pel cap. Esta és la carn que li posaré. Què? Increïble! Ha pensat el mateix que jo. I a primera vista jo diria que són 3 parts de vedella per 7 de porc. Ha sabut com havia de repartir les quantitats de carn per instint? O potser ha investigat sobre la recepta?
De totes maneres, tenint en compte el que ha fet fins ara, deduïs que no passarà d'una simple bolognesa. L'autèntica qualitat del plat es veurà a l'hora de servir-lo. Els trossets de nau picada que afegisca la salsa li donen un gust especial al conjunt. Amb les verdures picades aconseguisc una consistència incomparable i amb les naus potencia el sabor i proporciona una textura especial al plat. Estos espaguetis són el resultat de 30 anys d'experiència. Com vale, xemocós, competir amb una salsa que fa tant de temps que perfeccione? Quan vaig descobrir que li afegia naus a la salsa, em vaig adonar que és un xef excel·lent. Em resultaria impossible igualar-lo preparant uns espaguetis a la manera tradicional. Per això, prepararé una recepta d'espaguetis a la bolognesa deliciosa, que ningú no ha fet mai abans, que ningú no ha pensat mai. Els meus espaguetis seran sorprenents! Què fas ara, xiquet? Què et proposes fregint les albergínies? Els queden 15 minuts! Això ja està a punt, i ara la pasta! Amb esta potència de forn necessitaré 8 minuts i 15 segons perquè estiguen al dente. Vinga! Anem allà! Què? Què fa? Quin estúpid! Els espaguetis han de tindre una longitud determinada si els deixa tan curts. Serà completament impossible enrotllar-los amb la forqueta. Senyor Marui, ara és quan comença la millor part. No entenc res. En què deu estar pensant este xicot? Últims 5 minuts. Preparen la presentació dels seus plats. Ara els col·loca l'un al costat de l'altre en la taula. Per què fa això? 3 minuts. La mare que va... S'ha acabat el temps! Senyors del jurat, així està la meva especialitat com a encarregat de cuina italiana de l'Associació de Gastrònoms. Els espaguetis a la bolognesa amb naus. Veus això? Mare meu, el plat del xef Marui té una pinta excel·lent. Fins i tot des d'ací pots olorar l'aroma deliciosa que fa. I en canvi, mira els espaguetis del xiquet. No et semblen uns espaguetis molt corrents? Amb l'albergínia tan gran i els fideus partits, sembla menjar per a gossos. Vaja, no em digues que això és tot el que has sigut capaç de fer en tota l'hora que has estat cuinant. Marui s'equivoca. Estic segur que Yoichi ha tingut els seus motius per a preparar-los així. Els membres del jurat ja poden passar per ací i degustar els plats. Molt bé. Començaré amb els espaguetis del xef Marui. Estan exquisits. Fantàstics. La varietat de verdures i hortalisses li donen una consistència i un sabor incomparable. Els espaguetis estan en el seu punt just de cocció. No he d'objectar res a este plat. I les naus que li proporcionen eixe regust tan peculiar a cada mos. En este plat, sabors i textures formen una harmonia insòlita. És l'obra d'un geni. Molt bé. Ara ha arribat l'hora de tastar els espaguetis que ha preparat Yoichi. Estos espaguetis partits per la meitat i amb l'albergínia com a base han d'amagar algun secret. N'estic segur. Però què? És veritat. Ara ho entenc. El fet de tallar la pasta per la meitat i l'albergínia amb grans talls transversals tenia l'objectiu de crear esta forma única en un plat d'espaguetis. Quina classe d'espaguetis són estos? L'albergínia està embolicant la pasta. És la primera volta que veig una cosa així. Evidentment és una presentació transgressora. Encara hem de comprovar el sabor. Exacte. Si no estan bons, tot haurà sigut inútil. Boníssims! Deliciosos! Saborosos! Excel·lents! És una autèntica experiència. No havia tastat mai res igual. No sols la presentació és excel·lent, el sabor és sublim, també. I alhora, estos espaguetis són molt fàcils de menjar. Pots gaudir de cada mos sense preocupar-te per si els enrotlles bé amb la forqueta.
Són fantàstics! No li trobe cap defecte al sabor. Me'n podria menjar una tona. Em sembla increïble que els hagi preparat un xiquet. Oh, la salsa és exquisida. Ha absorbit el suc de la carn picada a la perfecció. No es podria fer millor. Exacte. I esta Virginia. La seva aroma delicada compensa perfectament la resta de sabors en el plat. Proporciona una harmonia especial a la salsa. No m'hauria imaginat mai que l'Albergínia fera tan bona lliga amb la salsa bolognesa. Té un gust magnífic. El conjunt resulta tan lleuger que sent que els meus pensaments m'absorbeixen i em transporten. Vull continuar menjant, continuar i no parar. No, no pot ser! És absurd! Gràcies pel menjar. Has aconseguit un sabor impressionant, Yoichi. Digues, què t'ha inspirat per a tindre una idea tan magnífica? La pista me la van donar els rotllets de col farcits. Quan vaig veure els rotllets embolicats amb carn salada, vaig decidir intentar fer el mateix amb l'Albergínia. Vaig pensar que resultaria més fàcil menjar-se els espaguetis si els partia per la meitat, perquè així no caldria barallar-se amb la forqueta per enrotllar-los. I això és tot. Caram, una idea tan sensacional com esta et va vindre al cap pràcticament per casualitat. Perdonen, senyors, però què em diuen del veredicte final? No cal que diguen res. M'ha derrotat. No em pensava que a la meva edat algú podria donar-me una lliçó. Eres un cuiner increïble. Continua així, xicotets! Ben fet, xicot, molt bé! Yoichi, Marui i tots els cuiners que esteu ací presents, no oblideu mai la lliçó que hem après avui en esta batalla de sabors. I és que les possibilitats culinàries són infinites. Si afegiu esforç a les noves idees, no deixareu de crear plats nous i deliciosos. Ichinan satte mata Ichinan. Maruiシェフに続いてすごいライバルが現れた。酒井一馬。僕と同じ少年料理人だ。日の出食堂立ち退きをめぐって突きつけられた味勝負。今度の料理はチキンカレーだ。強敵だけど負けるもんか。次回ミスター味っ子カレーの天才酒井一馬。おいしいよ。No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites